כן, אני גם אגיד. שותם לשון! פרשת הוגו בשיאו! יש לו שותם לשון! פרשת הוגו בשיאו! יש לו שותם לשון! פרשת הוגו בשיאו! יש לו שותם לשון! פרשת הוגו בשיאו! בוק דימישיו! בוק דימישיו! בוק דימישיו! בוק דימישיו! Dirà que era només per commemorar l'1 d'octubre del 2017, però l'ambient que ahir respirava a Catalunya era diferent. Després de mesos de moviments i maniobres, es veu més clar que mai que aquests membres del govern català han tancat un pacte per dalt amb la Moncloa. La voluntat majoritària no es va respectar aquell octubre passat, i ara tampoc, estan complint el que van prometre. Si els representants que tenim al Parlament no poden complir, que s'apartin i ens posem uns altres que sí que respectin la voluntat del poble. I és que amb l'escenari actual tenim l'obligació de mobilitzar-nos per evitar ser assimilades dins dels corrents institucionals, que només saben guardar poltrona. I ens mobilitzarem com hem fet sempre, amb les conviccions clares, assenyalant els culpables i cridant ben fort que els carrers seran sempre nostres. En aquest clima de mobilització s'ha evidenciat que és igual qui estigui al capdavant. Utilitzen els mateixos mètodes de sempre. Envien les seves tropes de xoc, totalment descontrolades, que no tenen cap mirament en utilitzar la violència contra les persones pacífiques. El dissabte passat ens van manifestar contra la seva presència a Barcelona i es va veure com es defensen entre ells, intentant criminalitzar gent que llança pintures amb pols. Cal recordar que aquell dia es va saldar amb 24 ferides i 6 detingudes, entre les quals una companya del Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans de la URB i altres companyes del camp. A Tarragona, la mobilització del matí va estar marcada per la vaga d'estudiants i la seva manifestació. Una vegada més, perseguits per aquests cossos repressors, es va identificar a 4 companys per organitzar la protesta. El mateix Secreta ho va explicar clarament, és Para Inteligencia. Es referia a les seves brigades d'informació que fabriquen informes i acusacions contra activistes i militants amb el beneplàcit d'aquest govern autonòmic, liderat pel PDeCAT i Esquerra Republicana. Recordem que encara tenim companyes de tot el Camp de Tarragona imputades i investigades per organitzar protestes i talls la tardor i primavera passada. I des de Lleida, Girona i Barcelona ens van arribar ahir més imatges de violència policial. Denunciem la utilització de projectils de FOAM, unes municions que surten disparades a més de 300 km/h i que ja haurien d'estar prohibides després de que Esther Quintana perdés totalment la visió d'un ull el 2012, quan marxava d'una manifestació. No només ens val que plegui el conseller d'Interior Miquel Buch, volem la dimissió en bloc d'aquest govern de pandereta que no només no sap implementar el mandat popular, sinó que envia els antiavalots a provocar disturbis. Prou de xantatges i política de peix al cove. Organitzem-nos els llocs d'estudi i centres de treball i plantem cara a cara aquest desgovern. Visca la terra! Visca! El poble mana, el govern obeeix! El poble mana!
que quedaria, quedaria molt... Sí, però ells és el que estan esperant. Exacte. Que porteu, no us mereixeu la senyera que porteu. No us mereixeu, no us mereixeu la senyera que porteu. No us mereixeu la senyera que porteu. No us mereixeu la senyera que porteu. No us mereixeu. Ser policia, vergonya em faria. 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 Ser policia. El vostre conseller és a la presó. El vostre conseller és a la presó. El vostre conseller és a la presó. Buc dimissió. Buc dimissió. Buc dimissió. Buc dimissió. Buc dimissió. Buc dimissió. Obert dimissió. Obert dimissió. Obert dimissió. No res, animar-vos a seguir estant lluitant, a seguir estant als carrers, perquè nosaltres pensem, i per això hem convocat avui, que, les imatges que hem vist, el que es va donar ahir a Barcelona, tant com el que es va donar a Barcelona el dissabte, és molt greu. Pensem que hi ha d'haver un abans i un després del que va passar. Pensem que aquesta gent que s'omple la boca de dir que s'implementarà la república i que hem de fer una mobilització permanent i que hem d'estar als carrers, etc. Són precisament els que ens han enviat a aquesta colla de bèsties a agredir-nos, a disparar-nos pistoles amb boles de foam, material que també pot causar danys, com estàvem dient en el manifest, i a donar-nos cops de porra i a detindre'ns, com també hem explicat abans. Pensem que això no té ni cap ni peus i pensem que s'està exercint la violència, i aquesta vegada ja l'havíem patit per part dels Mossos d'Esquadra, evidentment, més vegades. Aquesta vegada l'hem patit per part dels Mossos d'Esquadra defensant la república, i l'any passat la vam patir per part de la Policia Nacional defensant la república. Per tant, hem de seguir als carrers i estan denunciant això, i dir ben alt que trencar la unitat és això, trencar la famosa unitat de l'independentisme és això, és que se'ns enviïn policies, ens agredeixin, ens reprimeixin i segurament ens sancionin, perquè això no acabarà aquí, perquè aquesta concentració possiblement tindrà conseqüències, perquè el que va passar a Barcelona tindrà conseqüències i perquè el que va passar dissabte a Barcelona tindrà conseqüències. Per tant, estiguem alerta i estiguem als carrers, perquè amb totes aquestes conseqüències que tindran tot aquest seguit de mobilitzacions, ens toca a nosaltres estar al carrer i respondre. Dir ben clar que així no avançarem cap a cap mena de república ni cap a cap mena d'estat que nosaltres ens hi veureu caminar, i que estarem a l'altre cantó de la barricada si la resposta del govern és aquesta. Visca la terra! Visca! Soc certificat Campàmies, militant de Barossant. Santi, explica'ns una mica els motius d'aquesta concentració de l'esquerra independentista avui. Sí, ahir ens va semblar molt convenient convocar una concentració avui per denunciar una mica les càrregues, que ahir va haver-hi a Barcelona, així com també per denunciar ja de pas tot el que va passar dissabte. Nosaltres ens sembla insultant que des del govern, des del Mossos d'Esquadra, s'exerceixen aquest tipus de càrregues tan bèsties contra persones que al cap i a la fi anaven al Parlament a fer pressió, que és precisament el que el Pujolà havia dit pel matí, que els CDR s'havien de fer pressió. Avui us heu trobat aquí amb un blindatge de la delegació, com ho valoreu? No recordàvem potser alguna cosa així tan exagerat, no? No, nosaltres només recordem això si és que ha vingut alguna personalitat important aquí, un ministre o un conseller de la Generalitat. Per tant, ho trobem molt descabellat, però a més ja valoràvem que la resposta de la gent seria aquesta, perquè va ser un dia per l'altre, tot molt ràpid, i a més entenem que aquest tipus de coses també no les secunden tot l'independentisme. Per tant, ens trobem que és descabellat, perquè aquí no anàvem a fer res més tendència a aquests cartells, tal com hem fet moltes vegades davant de l'Ajuntament de Tarragona, i precisament no ens hem trobat aquest tipus de dispositius protegint. Pel que fa a les impressions, ens esperàveu, doncs, dius que hi hagués aquesta resposta? Bueno, home, sempre t'esperes una mica més de gent, però ja enteníem que era tot molt precipitat i molt ràpid, però per nosaltres és molt important convocar aquesta concentració perquè es vegi que hi ha una part de l'independentisme que rebutja des dels carrers fins a les xarxes, etc., l'actuació que va dur a terme ahir, abans d'ahir, el dissabte, els Mossos d'Esquadra. Molt bé, gràcies.